I ara us llegirem un fragment del llibre de contes d'Eus Claus Alpany, d'Arumí, de Baulenas i altres. Concretament aquest està escrit per Luis Antón Baulenas, que nasqué a Barcelona el 1958, és escriptor, traductor i crític literari i ha guanyat els premis més importants de la literatura catalana i ha estat traduït a diverses llengües. Us llegirem un fragment del conte Els que arriben un minut més tard que el seu morro. Un vespre, en Robert Subirats, tot travessant el carrer en direcció a la parada de l'autobús, va reconèixer uns quants metres davant d'ell la seva amiga Pierina. Feia temps que no la veia, però segur que recordaria el deute. Amb l'equip de ciclista i la bicicleta plegable, potser no el reconeixeria, va pensar. Però si és en Robert, va dir la noia alegrement. Què fas vestit així? Ets l'única persona de tota la ciutat que es proposaria agafar l'autobús vestit de ciclista. On vas? I la teva tia? Enlloc. I molt bé, va respondre fúnebrement i pensant. Ara ho dirà. I efectivament ho va dir. Tenia ganes de trucar-te. Suposo que no deus voler-te fer l'orni amb el deute, oi? És clar que no, Pierina. Pensava pagar-te-les quan tingués una mica de temps. Darrerament he estat organitzant-me la vida. Ja saps què vull dir. La suor freda començava a atacar-li l'aixella del seu bonic equip de ciclista. Quantes te'n devia? Dues o tres? Tres. I de les senceres? Ah. No posis aquesta cara, ximplet. Farem una cosa. Me'n pagues una ara i et perdonaré les altres dues. És un bon tracte, eh? Ja saps que m'ho ha recomanat el metge. I tant que ho era. El metge havia receptat a la Pierina dos orgasmes al dia mitjançant succió. Un després de dinar i l'altre després de sopar. En Robert necessitava els diners i havia acceptat de seguida la feina de succionador clitòric provisional. Sabia que de totes les especialitats aquella era la més difícil. Però de sempre li havien dit que tenia la llengua molt llarga i uns llavis molt molsuts de gran potència xucladora. De petit, havien hagut de canviar un parell de vegades de dida de tan fort com xuclava els mugrons. La seva tia sempre se'n fotia quan ho recordava. Quan la dida arribava, t'agafava amb delicadesa. Et feia unes quantes festes, t'amorrava el pit i et deia «Ai, aquest dolcet mamaire!». Els dos dies se n'anava, t'agafava com un drap, et llançava sobre el llit i et deia «Mamon!». El que no li havia explicat mai la tia és el que va veure aquella tarda d'estiu, 15 anys enrere. Feia una calor sufocant i tothom s'havia retirat a les habitacions a fer una mica la becaina. A la dona ja li costava d'agafar el son normalment. Per això va emprenyar-se quan, mitja ensopida, va començar a sentir unes veus estranyes a la cambra del costat. Les dues cambres es comunicaven per la mateixa terrassa, així doncs la tia va sortir i, com qui no vol la cosa, va mirar què hi passava. A través de les cortines entreobertes va rebre una de les sorpreses més grans de la seva vida. El Robertet, que en aquella època devia tenir uns 14 o 15 anys, tenia els llavis arrapats com un musclo a la mamella de la criada, que s'ho prenia més aviat a broma. «Au, va, senyoret, m'ha dit que si em ficava llit amb vostè s'adormiria». «No faci comèdia, senyoret. No es pot dormir i continuar agafat a un mugró com una ventosa». Tot d'una, la noia, amb un esforç fora mida, va arrencar-lo del seu mugró. Va ser un moment de tensió. Però la noia el que va fer va ser treure's l'altra mamella i tornar a expressar el crit de guerra. «Xucla, mamó!». En Robert va aplicar-se obedientment. La noia gemegava i un quant segons més tard va començar a sospirar. Els ulls esbatanats de la tia no es creien el que veien, però curiosament va abstenir-se d'intervenir-hi. Potser perquè la noia, animada per les succions cada cop més poderoses d'en Robertet, s'estava fregant amb els dits índex i polze el mugró del pit que li quedava lliure. El noi xuclava i la noia escargolava el botonet de la mamella cada cop amb més força. La vella dama, espiant des de la terrassa, estava tota sufocada. La criada, d'una revolada, s'havia destapat. Amb les dues mans intentava separar el cap del Robertet del seu pit. «Per fi la noia ha posat una mica de seny», va pensar la tia. «Ha! Ni de bon tros! Quan després d'esforços titànics la vella criadeta va arrencar-se aquella aspiradora del mugró, va sospirar un «Em torna boja, senyoret!» i tot seguit va entaforar-se la cara d'en Robertet entre les cames. Com una màquina, com un túrmix de la succió clitorídia, el noi va aplicar la llengua en aquella cavitat calenta i humida. Com una barrina elèctrica, va destrossar la resistència de la minyona en menys d'un minut. El crit que va fer la jove va sentir-se per tota la casa. Havia estat un orgasme gairebé electrodomèstic,
com qui diu, va veure la llum. També va adonar-se que la tia li observava cada cop més amb intensitat la boca i els ulls. Tu ja saps el que tens a la boca, va dir-li la tia. El noi, que no va copsar el profund significat de les paraules de la tia, tendre i una mica obtús com era, va respondre: llengua, llavis i dents, tieta. Exacte, va exclamar la vella dama triomfant i amb una brillantor cobdiciosa als ulls. I va ser així com en Robert Subirats va esdevenir el gran xuclador orgasmàtic i electrodomèstic. Almenys, això és el que feia constar les seves targes de presentació. Tot un futur ple d'esperances s'obria davant d'ell, i també de la tia, que s'havia autonomenat administradora i agent comercial del nou fenomen. Van ser mesos de bogeria. Una tournée amb un circ va fer-lo més famós de la nit al dia. Feia baixar tres dames d'entre el públic i els feia una succió simultània de cap per avall, sense mans i sense xarxa. L'efecte barrina de la seva acció bucolabial va arribar a ser cèlebre. Princeses i altres senyorasses se'l disputaven. La tieta plorava d'emoció. Però tot té un inici i un final en aquesta vida. I un dia, mentre feia una demostració gratuïta en una gala benèfica, se li va enrampar la llengua. El ritme d'oscil·lacions linguals, que habitualment era de 150 per segon, va augmentar-li sobtadament a 335. No podia parar. La dama que s'havia ofert a rebre la demostració, una de les que havia organitzat la funció benèfica, va tenir tres orgasmes seguits en un lapse de 17 segons. Es va desmaiar. Van haver d'ingressar-la al servei d'urgències amb espasmes incontrolats. Després d'això, l'estrella d'en Robert Subirats va començar a declinar. Va necessitar un mes i mig de baixa perquè els seus òrgans bucolinguals tornessin a ser el que eren. Però la moral estava tocada. Va ser en aquell moment que va aparèixer la Pierina en la seva vida. La tieta va agafar-s'hi com un salvavides. En Robert no ho volia, desitjava retirar-se. Però a la fi, colpit per l'objectiu sanitari de la qüestió i reconvençut per la tia que la divina providència l'havia proveït d'uns llavis prodigiosos, va firmar un contracte de 300 succions. Després de la succió 297, va abandonar com una rata. De fet, era una feina que tot i humanitària et lligava molt. Quan entrava a l'escala de la Pierina, la portera, que ja el coneixia, feia: què? A veure si succionem una mica, eh? I quan sortia: què? Ja hem succionat? I un té la seva dignitat. Així doncs, en Robert Subirats va desaparèixer sobtadament i va quedar en dubte per tres ridículs orgasmes, per tres simples succions. D'això ja en feia un any. Devia la Pierina aquelles tres malparides succions clitorídies i no havia trobat el moment de pagar-les. El cas era que acabava d'arribar l'autobús. Venia una mica ple per l'hora. Va pujar-hi i en Robert, delerós d'acabar amb aquella qüestió, va suggerir a la Pierina de repenjar-se contra una finestra. La noia va col·locar-se entre dos individus ben curiosos. En Robert Subirats, després de demanar al conductor si li podia aguantar la bicicleta un moment, va anar per feina. Va fer-se una mica d'espai i va ficar els morros allí on els havia de ficar. Amb la pressa, va trigar gairebé un minut en adonar-se que si el clítoris de la Pierina tenia aquell regust tan eixut i estrany, era perquè en realitat havia passat de llarg i el que estava succionant era el dit d'una pota de pollastre que sobresortia de la bossa d'una altra passatgera. Si el que pretén és xarrupar-me tota la substància de la pota, està molt equivocat, jove, va exclamar la dona indignada. Ha estat una equivocació, senyora. En realitat, el que volia xuclar era el clítoris d'aquesta noia. Sí, és clar, la vella història del cunilingus, com si fos beneita. En Robert ja havia trobat el camí i els seus llavis ja s'amorraven aquella pellengireta carnosa regada amb el suc que la seva llengua coneixia també. La combinació de l'estil electrodomèstic d'en Robert amb el sacseig de l'autobús devia resultar un còctel immillorable perquè la Pierina en pocs segons ja havia posat els ulls en blanc. La noia s'havia penjat dels dos senyors que tenia al seu costat, una a cada banda, i amb una energia impensable va elevar les cames del terra i amb la força de les abdominals va mantenir-les obertes i enlairades. En Robert, excitat per aquesta sobtada rigidesa dels músculs vaginals, va intentar una filigrana que no havia tornat a provar des de l'època del circ. Es tractava d'incrustar materialment els morros a la vagina i amb un sol moviment oscil·lant de la llengua mantenir separats els llavis interns de la noia alhora que es refregava el clítoris amb la punta del nas. Va fer-se el silenci a l'autobús.
Tothom era conscient del moment històric. El flux de la noia començava a fer un petit toll a la plataforma del vehicle. El clítoris de la Pierina responia a l'expectació i es dreçava orgullós i lluent davant del nas d'en Robert, qui jugava a la velocitat supersònica. Tot d'una, la noia va fer un crit de triomf. Els passatgers van aplaudir i la bengala prevista per aquests casos va sortir de l'autobús cap al salt de la ciutat. Un altre orgasme s'havia aconseguit. En Robert, impressionat, va cercar la Pierina amb la vista. Encara s'estava recuperant de l'orgasme. Era una bona noia, pensava el gran succionador. Li havia permès de pagar el deute en un tres i no res. Pot ser una mica massa ràpid i tot. T'he notat una mica absent, li deia la noia mentre s'acomiadava perquè sabia que en Robert baixava la parada següent. I va anar de poc que no se la passés. Primer, perquè una dona que havia seguit tota l'operació del pagament del deute havia cregut que el Robert, vestit de ciclista tan flamant, era un servei més que oferia l'autobús. I va demanar-li que li costaria una succió ràpida, arregladeta. Què me'n diu? Insistia l'usuari de l'autobús. Que se li pot pagar amb la targeta del transport metropolità? Au, va, anima't, no siguis escarp, va dir-li la Pierina, tota divertida, mentre perdia l'honra que li quedava amb un jubilat que l'havia guanyat a causa de la seva natural simpatia. Què ho fa, sí? Què ho fa, sí? Va bramar de nou la concurrència, encara excitada per l'exhibició anterior. D'acord, d'acord, va fer en Robert, però només una mostra. En Robert es disposava a oferir aquella mostra del seu art. Es tractava d'una altra de les seves especialitats, la succió-vibració a distància o telexarrup. Tot seguit, les seves ordres, un parell de fornits passatgers van lligar la candidata a les barres de l'autobús i la van deixar eixarrancada. En Robert, després d'uns minuts de concentració, va engegar la seva facultat prodigiosa. Feia voltar la llengua dins de la boca a velocitat Mach 2. Això provocava un corrent d'aire en forma d'espiral que, convenientment dirigit contra el punt sensible, aconseguia vibracions enfollidores, però alhora dolces com la mel. En menys d'un minut, l'orgasme de l'audaç passatgera va fer-se present enmig d'un mar de gemecs progressius i imparables. Oh, i sense traure'm les calces, va dir la dona amb llàgrimes de satisfacció als ulls. Doncs això només era una mostra, va afegir un recuperat Robert. Aquí té la meva targeta, i amb un gest matador va dir al xofer: parin, que baixo.